Madurez, textura, color, sabor. ¿Se le puede exigir más a un melón? En Bruñó creemos que sí. Rompe los límites del melón. L'Associació d'Empresaris d'Alcalá i Alcocebre patrocina aquesta emissió. Bon dia a tots. Vos hem convocat a donar la gravetat de les informacions que han aparegut publicades este fin de setmana. Crec que no té precedents un atac tan dur a un ajuntament i a uns tècnics municipals. Sabíem que la nostra defensa dels veïns i del poble podia tindre conseqüències, però el que no esperàvem en tota sinceritat és que tanta deslealtat ni una actitud deshonesta d'una administració com és la Generalitat cap a un ajuntament. I m'explicaré. El dissabte en la premsa provincial se van publicar notícies provinents de la Conselleria en titulars d'este calibre. El Consell frena en Alcalá el primer proyecto urbanístico tras el Patibel y la Generalitat evita urbanización de acantilados vírgenes en Alcalá de Xivert. He de dir, per a començar, que estem simplement en un procés administratiu i ja comença la Conselleria publicant antes que contestant a l'Ajuntament. I a més he de dir també que ho fa en una sèrie de manifestacions que no són certes. Parle d'acantilats verges, és totalment mentira. No hi ha ni un sol acantilat verge en l'esborrany que se va presentar. Parle de que la corporació no està informada, és mentira, com després ho tornaré a explicar, i parle de la voluntat de l'Ajuntament d'urbanitzar. L'Ajuntament el que fa és tramitar, és a dir, mediar entre una empresa local que vol desenvolupar un programa i la Conselleria, que és l'obligació que té l'Ajuntament. Així, quan desconeixem, crec que al final, quan farem les reflexions, desconeixem per què, perquè no hi ha cap projecte nou per a fer aquestes manifestacions i aquest atac tan polític i tan dur. Estem en un procés administratiu, com he dit al principi, que ve des del 2015. Una empresa del poble va presentar la sol·licitud de desenvolupar un programa que el Pla General contemplava com a urbanitzable. Què fa l'Ajuntament? Doncs pel principi de prudència consultem a la Conselleria, perquè ja estava la moratòria del Patibel, què és el que s'havia de fer. I la Conselleria contesta que no s'admitiga. L'Ajuntament, davant de la resposta de la Conselleria, no ho admiteix. L'empresa presenta un recurs defensant els seus interessos i continuant pel principi de prudència, aquest Ajuntament de nou consulte a la Conselleria que ens diguen exactament davant del recurs què hem de fer. I és el propi director general el que ha fet aquestes manifestacions el que ens diu. Se té que admitir el programa i que se té que tramitar. Per tant, l'Ajuntament crec que no pot ser més prudent i que no se pot ajustar més a la legalitat. I fa el que la Conselleria li diu, el que el director general diu. També he de dir que hem fet diferents reunions en València, en la Conselleria, s'ha tractat aquest tema en diferents plenos, on estan tots els grups municipals, per tant dir que la corporació no té informació no és cert. Crec que la paraula més clara i contundent és una mentira. No hi haurà ni un sol grup municipal que puga dir que no ha tingut informació, perquè a més han estat presents en la Conselleria en València, a part, com he dit, de tractar-se en diferents plenos i a part d'haver estat informats pels diferents tècnics. Per tant, tant PSOE com Compromís com Ciutadans i, per supost, el Partit Popular han tingut tota la informació. Seguint en aquesta exposició, en la primera versió del Patibel, este programa té dues zones, diguem la zona de davant i la zona de detrás. Per entendre-nos
fem una idea, en la que està més a prop de la mar, en la primera versió del Patibel, diu que així el que se podrà fer serà predominantment hotelero. Què fa l'empresa? El primer esborrany que havia presentat ho modifica i ho adapta a el que diu la conselleria, a zona hotelera, que és el que en els diferents, i m'ho ratificaran tots en les diferents reunions i que han tingut els diferents representants de la corporació municipal, recordo ara que llevar una rotonda, uns vials de la zona més a prop al litoral. I tots en aquesta negociació i en aquelles correccions que es posaven, tots estàvem d'acord, i així se li va traslladar al promotor i va presentar un nou esborrany, és a dir, un nou programa de desenvolupament. Per a que ho vegin bé, quan este senyor diu que anem a urbanitzar en plena zona verda i que anem a urbanitzar acantilats verges, no és en plena zona verda, és junt a zona consolidada, tot això són xalets, perquè vegin el que estic dient, això ho presentaven, en la primera fase del Patibel, això se diu hotelero, ho adapta, desapareixien aquestes rotondes, estos vials grans, per adaptar-se més a la natura. I així no ho accepten tots, a indicacions de la conselleria. Per tant, totes aquestes manifestacions, la veritat és que costen d'entendre, i no sé si és que pensen que ells ho han fet malament i culpant a altres, doncs així crea confusió en què algo queda, però tota aquesta documentació de la tramitació d'aquest programa està a disposició de qui la vulgui consultar. Tot el que estic dient, estic exposant, se pot contrastar, no hi ha cap problema de com han fet les consultes a la Generalitat, de lo que ens ha contestat, i com sempre, des del principi de prudència. I de que res en plena zona, en zona verda, com si ara volguera urbanitzar l'Ajuntament al mig de la Serra d'Horta. No és així. Seguint en l'exposició, perdó i gràcies, quan s'alça la moratòria del Patibel, l'empresa presenta un escrit en l'Ajuntament dient, senyores, la moratòria ja s'ha alçat, tornen a tramitar este expedient perquè ahí està parat. És ahí on l'Ajuntament prepara la sol·licitud a la conselleria per seguir la tramitació, que és l'informe, i demana l'informe d'avaluació ambiental estratègica. És a dir, ho enviem el 27 de juliol i se mos contesta el 30 de juliol, que és este dissabte, en este atac tan dur per part de la conselleria a través del director general. És a dir, quan diu, és que no ho ha portat a pleno, és que no ho han portat a pleno perquè aquest Ajuntament no ha aprovat res. Aquest Ajuntament està tramitant, està fent un pas més. S'ha alçat la moratòria i l'empresa diu, senyores, seguim el procediment i que se definisca ja. En quin pas estem? En el que se té que demanar l'avaluació ambiental estratègica. A qui s'ha de demanar? A la conselleria. Li ho demanem a la conselleria, a l'Ajuntament no contesta i diu que la resposta d'ells és a través dels mitjans de comunicació, que urbanitzem acantilats verges, que anem a destruir el litoral. Jo penso, senyor, que ja està bé. Crec que lliçons de protecció de la natura a este poble no m'ho han de donar. Probablement este poble a València sí que té lliçons, ho hem demostrat no només en paraules sinó en fets a lo llarg dels anys, en quan tenim zones protegides, en les altures permeses, que són de les més baixes que hi ha en tota la comunitat, o motiu d'això és la quantitat de gent que quan ve els encanta el nostre litoral i continuen venint i cada vegada en són més. Per tant, no és just, no és correcte, no s'ajusta a la realitat i s'atac, perquè com he pogut comprovar i se pot demostrar en l'expedient, no hem donat cap pas que no hagi estat marcat pel principi de prudència, sempre consultant a la conselleria. Ells els que ens van dir que ho tramitàrem, perquè nosaltres en un principi ho havíem desestimat. En el moment en què s'alça la moratòria, l'empresa demana que continuï el procediment, ja que estava parat en València ni avant ni atrás, ho demanem i la resposta és esta. Per tant, no me vull allargar més en la primera exposició, dic, què hem de treure, sí? O a què busquen?
que roïn és l'Ajuntament d'Alcalá Alcocebre i que bona és la Conselleria? Jo crec que qui està quedant així reflejat, qui juga limpio i qui juga en una estratègia que no és la que hauria de ser, este atac no té cap fundament i menys basat en tantes mentires. La pregunta que se fa tots els veïns d'este poble és per què? Perquè hem recorrit el Patibel? És com a conseqüència de que arribarem perquè estem convençuts de que hem de defensar els nostres veïns i el nostre poble per la via de la justícia, per la via legal, arribarem fins a les últimes conseqüències, per lo que utilitzen a este Ajuntament per a justificar el Patibel, com si fos la cosa més roïna el que faran els ajuntaments i la cosa més bona el que farà la Conselleria. Dic, mire, i acabo. Tots saben que no és únicament l'Ajuntament d'Alcalá Alcocebre, són molts els ajuntaments que no són del Partit Popular, que no han vist este Patibel bo, que veuen que pot frenar la riquesa de molts municipis i pot frenar els llocs de treball de molts municipis. I torno a repetir, no és just. A més, este poble sempre ha demanat, hem vist poca voluntat per part de la Conselleria, però sempre hem demanat dialogar i consensuar, és a dir, sempre hem buscat protegir la costa des del consens, des del diàleg entre la Conselleria i els diferents ajuntaments. Abans de convocar esta roda de premsa, vostès durant el matí d'este dilluns s'han ficat en contacte amb la Conselleria o el mateix José Luis Ferrando, director del territori? Ni mos han contestat, ni sabíem res a la sol·licitud. El que nosaltres estem esperant, evidentment, és agost. Molts dels recursos humans, dels tècnics, estan de vacances. El que crec que ha de fer la Conselleria és algo que se li va remitir el 27 quan ells consideren que contesten. Nosaltres no han fet més que un pas. Dins d'un procediment administratiu que porta una sèrie de passos. En aquest moment porta l'informe de l'impacte ambiental estratègic. Que ens diguen, que informen a aquest Ajuntament de quin és l'impacte ambiental, el procediment ambiental en el que estem ara, i a partir d'ahir se seguirà. Allà té només una cosa, també és que sorprèn moltíssim que per el tema de les noves tecnologies nosaltres hem fet el que és la consulta a través de la sede electrònica. I és curiós que els ha arribat en seguida, de la mateixa manera ens podien haver contestat, que és un segon, i la resposta ha sigut a través dels mitjans de comunicació. No sé si és que a partir d'ara deuen pretendre que totes les comunicacions de procediments, és que este no és l'únic, el curiós és que n'hi ha moltíssims, i n'hi ha altres que també afecten el Patibel. També n'hi ha altres que també afecten el Patibel, i estan consultes també. I entonces ara, en compte de donar-nos una resposta a través de la sede o per correu, resulta que pareix ser la resposta és a través dels mitjans de comunicació i dient el que volen dir, que això és l'altre. Quins altres projectes estan pendents de saber l'evolució del Patibel en el cas d'Alcalá? Han hagut altres empresaris, altres zones? Com està el tema? Te'n puc dir, un que és públic, que s'ha fet és la construcció dins d'una zona afectada, part de la zona afectada del Patibel és la construcció d'un hotel, és que s'ha sortit, és públic, és notori, no s'ha dit res. Entonces, s'ha fet com ara tot el procediment de consultar a les administracions. Cuidao, la fonamental era, com era la més afectada, Patibel era la Conselleria de la Vivenda, per això s'ha anat, o com ja s'havien fet, a Confederació, etcètera. És a dir, que una cosa que se fa normal, torno a repetir que el que ens ha sorprès és aquest atac tan directe ahir, i no sé si és allò de nocturnitat i al·legosia, perquè inclús és que també jo no sé si a la premsa la fotografia que han enviat, però el curiós de la fotografia és que han enviat la fotografia d'aquest tros, que no és l'afectat. Això és el que parteix en premsa, quan evidentment se veu ahir que tot el que coneixeu, això d'aquí és el que connecten Marcolina, és a dir, que està tot. Sin embargo, en la premsa apareix la fotografia d'ahir, el que no queda afectat.
No sé si... Això, jo el que no puc assegurar si aquesta foto l'ha tret a la mateixa premsa perquè l'ha agarrat ahir, però si l'ha enviat a la conselleria, doncs no sé si està fet en mala bava o què, perquè evidentment enviar de foto la zona que no està afectada, doncs jo no sé si ahir és el que diem, ignorància o mala fe. Perdó, si me permetís, efectivament, agafant la paraula del consellal, si és ignorància i mala fe, i més quan esta és la fotografia del primer esborrany que se va presentar, però se sabia ja per la primera versió del Pati Vell i així s'havia acordat pels diferents membres de la corporació quan se va negociar en el mateix director general, en els representants de la conselleria, de que esta primera part, estes rotondes, estes vial, desapareixien i se feia una readaptació. Per tant, això és de l'any passat, del 2017, tots aquests acords, que ara, una vegada s'ha aprovat el Pati Vell i és el moment en el que se pot seguir el procediment administratiu, és a dir, els passos, per arribar a l'aprovació. Però crec que, agafant ignorància o mala fe, tinc que creure que el director general sap perfectament, perquè se li ha remès des de l'Ajuntament l'acord de la Junta de Govern, de que és el procediment per a l'estudi ambiental, de que no s'aprova res. Per tant, el director general ha de saber perfectament que no va a pleno perquè no s'aprova res. Simplement se li demana a la conselleria, perquè aquest Ajuntament sent prudent, fins que no s'ha aprovat el Pati Vell, no hem reiniciat el procediment, igual que ho vam consultar en un principi, diguem-nos què hem de fer, i hem fet el que ens va dir el mateix director general. Fins que no s'ha aprovat el Pati Vell, no l'hem tornat a reiniciar per evitar, si no ara i després demà una altra cosa. Doncs li demanem l'estudi ambiental, no s'aprova res. I arribat ahir, el que sí que vull tindre una cosa clara, que no vull que els meus veïns se consciencien, és de que este és el primer. Lamentablement no serà l'últim. Quan dic que el Pati Vell no consensuat, sinó imposat des de València, va a frenar la riquesa d'este poble i va perjudicar a tot el poble. Per això, no caigueu en el conformisme. Se pot consensuar o se pot lluitar per buscar una protecció consensuant els municipis. Se pot arribar a protegir sense castigar tant. I la prova és que aquest Ajuntament li van presentar una alternativa. És dels pocs ajuntaments en la comunitat que va fer un esforç per presentar una alternativa tècnica. I hi ha testigos de la corporació ens van dir és un bon projecte, però no podem obrir la porta perquè tindrem que acceptar-los als altres municipis, als altres pobles. No me pareix o no mos pareix una resposta perquè si no és bona l'alternativa, que no s'accepte. Però si l'alternativa és bona, siga el poble que siga, s'ha d'acceptar. Per tant, penso que a través, com ha fet l'Ajuntament, de la via ordinària, ha presentat un recurs contenciós administratiu per arribar fins a les últimes conseqüències i penso que se pot lluitar per al final arribar a consensuar, perquè les lleis se poden adaptar, modificar o derogar. I sempre poso el mateix exemple, recorden que el pla hidrològic estava ja aprovat i se va derogar. Així tots volem, perquè crec que no hi ha ni una sola persona que no vulgui protegir, però protegir en seny i consensuant en els diferents municipis. I tornant al projecte de l'hotel, si podem saber aproximadament la zona en la que hi ha i si hi han rebut algun tipus de resposta de la conselleria. Sí, s'ha rebut per part d'algunes, ja dic, que són diferents zones acceptades, afectades administracions, algunes ja ens han dit que sí, claro, i són moltes en aquest cas, els organismes afectats, és la part seria la part de darrere del campament Jaume I, més o menys, per situar-nos, i això és com tot, és que a mode d'exemple i un poc de lealtat és el que diem, una actuació fonamental pel poble, que és la connexió de les aigües residuals des d'aquí a la nova estació depuradora. Ara en setembre farà un any que tenen el pla estratègic aprovat per el Pleno, també per informació pública, en aquest cas d'impacte ambiental. Aleshores, ells han demanat a 7 o 8 conselleries, a data d'avui, a 7 o 8 organismes. A data d'avui estem quasi a un any, encara no ens han contestat, perquè pareix encara hi ha alguna administració que no els ha contestat. I això és una cosa que tot el món ens interessa, totes les aigües residuals d'aquí,
entonces ja tirades. Vull dir, jo i nosaltres han fet el tràmit que cal. Pleno aprova el pla especial i no oblidem que aquest pla especial és de la pròpia Generalitat, no és nostre, és a dir, a través dels seus projectes. Evidentment estem així, aportem un any d'endarreriment ahir. I tal, entonces és que això és el que te diu, què passa? Per uns en 2 dies contesten a través d'allí, un altre que és sumament interessant perquè estem parlant precisament del tractament de les aigües residuals d'Alcalà quan tenim una depuradora ahí i tenen en setembre farà un any, ja des de la pròpia EUSAR que ho va remitir i encara estem esperant. En això diem són en alguns aspectes contradictoris les actuacions que estan tenint. Però el que intuïixo, tant l'hotel com altres projectes que vostès poden haver rebut en els últims temps, queda tot encara pendent de que les administracions responguen. No se sap si podran tirar endavant o no. Bueno, en el tema de l'hotel ja t'estic comentant que hi ha algunes que sé que ens han contestat favorablement i està tot el tràmit que tenim que esperar la resposta, per el que sí que ho puc avançar. Després el jurídic ho podrà dir que en seguida van fer també la primera consulta, com és important, a la Conselleria de Vivenda, perquè part de la ubicació de l'hotel està ubicada, afectada per pati verd, i la resposta d'ells va ser positiva. Això us ho podrà ratificar-ho ells. És a dir, que l'hotel, si no tira endavant, no serà per pati verd. Bueno, en la part en concret del pati verd, en principi, ens havien dit que sí. Ara està a part ja el que te diu les altres de confederació, carreteres, turismes, etc. Entonces sí que estem esperançats que tiren endavant. Lo que no volem és que els projectes d'aquest Ajuntament siguin urbanístics, o siguin de serveis, o siguin actuacions per a millorar la qualitat de vida dels nostres veïns. El que no volem és que se frenen perquè siga com una conseqüència de que fem públic les marginacions que té este poble, perquè fem públic que este patibel se podria millorar i podria aconseguir-se no perjudicar tant als propietaris. Perquè els posaré un exemple. Si estem que mos dient algo que és mentira, de que estem urbanitzant en plena zona verda, poden vostès veure que és mentira. El que sí que seria dins de la zona verda és la via verda que volia a través del patibel i en fons europeus fer la Generalitat. Ja ho he dit i ho tornaré a repetir, això és el que no estem disposats a perdre el nostre poble perquè sigui com a conseqüència de que defensem els nostres interessos. La via verda en fons europeus que s'inicia en Vinaròs, continua en Benicarló i després se salte i se'n va a Torrenostra i a Cabanes. Inclús als càrrecs de la Generalitat han dit que no els pareix bé. Inclús van demanar que en fons europeus se demanara el fer també la via verda per la zona d'Irta. I no s'ha fet, perquè les coses quan estan bé, i quan estan mal, estan mal. Si comença en Vinaròs i acaba en Benicarló, doncs ja continuarà. Si comença en Cabanes i acaba en Torrenostra, doncs ja continuarà cap amunt. El que no pot ser és que siga Vinaròs, Benicarló i se salta i se'n vaig a Torrenostra. Això és el que no pot ser. El que no pot ser és que se posa una línia d'autobús a aeroport Vinaròs i aquesta línia no entra al Cosebre quan el Cosebre té la majoria dels usuaris de l'aeroport. Això, els veïns, tots pensen, i qualsevol persona que faci una miqueta de reflexió, i aquestes coses són tan contundents que al final, ostres, què està passant? Perquè no és que demanes coses i coses i coses, però és que coses que se fan i te salten algo ja. I el que no és normal és que aquest Ajuntament hagi fet un procés completament legal, un procediment administratiu, preguntant en conselleria com fent-ho i seguint la legalitat. I te trobes en aquestes manifestacions de que la corporació no té informació, la tenen tots, de que anem a urbanitzar acantilats verges, que és mentira, de que l'Ajuntament vol urbanitzar, l'Ajuntament media, que és la seva obligació entre una empresa local i la conselleria. I així hi ha una sèrie de manifestacions que no són certes, quan no s'han dignat ni contestar a l'Ajuntament. Antes se filtre o se publica en la mitjana. Això és el que no estem disposats a permetre perquè és l'obligació per a la que ens han elegit els nostres veïns. Només, si me permeteixes, Paco, només una cosa per lo que tema de la publicitat. Dación cuenta de la propuesta del concejal de elevación a consulta de la Consellería de Vivienda, Obras Públicas, Vertebración del Territorio, para informes sobre la admisión
a trámite de la iniciativa de PAE presentado por la Mercantil para el desarrollo del sector residencial 25 de Alcocebre. El Ayuntamiento Pleno celebrará sesión ordinaria el 1 de gener del 2016. Imagina si estava tot el món informat. Al Pleno ja se porta el que estem comentant. Perdó, el 27 de gener del 2016. Del 16. 27 de gener. Se pot entendre per les paraules dels dos que els impediments per part de la Conselleria del Govern Valencià és perquè aquest poble està regit pel Partit Popular. No se pot afirmar absolutament res, simplement deixo damunt la taula que la gent diga per què no mos fan la via verda i se salta, per què la línia d'autobús que va de l'aeroport a Vinaròs no entra al Alcocebre, per què així fent les coses com s'han de fer no ho han de dir. Jo no ho voldria pensar, però els veïns mos trasladen que és per això. La mateixa pregunta que se fan els veïns mos la fem nosaltres. Nosaltres vos ho hem traslladat a la Generalitat i esperem que no sigui així. Inclús li vaig fer una carta directa oberta al senyor president i li hem escrit moltíssimes vegades, perquè hi ha altres exemples, no ve a allargar-se ara, però crec que la lealtat d'aquest Ajuntament en posar un cotxe a disposició de la gerència sanitària de Vinaròs per a fer el servei hospitalari domiciliari, la voluntat en tot ha estat sempre ahí. Hem posat a disposició de l'Agència Valenciana de Turisme un edifici al voltant de 500.000 euros per a poder formar els professionals de la zona nord. Saben, i mos pareix molt bé, que en Morella se va fer un centre de dinamització turística, parlo de memòria, probablement m'equivocaré, crec que està en el 1,5 milió, més o menys, el qual mos pareix molt bé, però un gran percentatge de treballadors del sector hostelero estan en la zona nord, en la costa, i no n'hi ha cap. Van posar a disposició de l'Agència Valenciana ser col·laboradors i oferir-los aquest edifici. L'únic que hem demanat és una mínima inversió que pot ser de 100.000, de 10.000, de 15.000 per a dotar-nos d'ordenadors i acabar de completar tot l'utensili de la cuina. I mos han dit que no. Entonces, qualsevol veí, quan ho exposes, se fa la mateixa pregunta. Jo me la faig, jo no puc afirmar-ho i voldria que reflexionaren i que canviaren aquesta actitud. La que sí que no podem permetre com a gestors d'aquest municipi és aquest atac a l'Ajuntament, que són tots els grups municipals, que són tots els veïns, i als tècnics municipals dient com si així farem les coses i fos un ajuntament oscur i que el Pativel va a frenar aquest oscurantisme i aquestes males pràctiques. No. S'ha fet dins de la legalitat i s'ha fet, no s'ha donat un pas sense que s'hagi consultat primer a la Conselleria. I els passos que hem fet és els que mos ha dit concretament la Conselleria i este director general, on se fan aquesta sèrie de manifestacions que, com han pogut comprovar, no són certes. Si no recordo malament, este projecte es va esmentar en la famosa reunió en la qual va vindre el director general per a parlar del Pativel i fins i tot va fer esment de que les pretensions del Pativel s'anien a rebaixar precisament per tot l'impacte que tindria en la zona de Capicor, que ahir sí que pareixien més ferms. És així, no? Este projecte va ser el que va obrir els ulls, va ser el primer que va obrir els ulls de les possibles conseqüències de lo que seria el Pativel. Van haver reunions on se va tractar concretament això, a més del Pativel en la seva extensió en tot el litoral del nostre municipi. Sí que se pot dir que este va ser el primer que va obrir els ulls, perquè va ser, això portava exposat per el veí molt de temps, molts mesos treballant-se, i quan ho van presentar feia 2 o 3 dies que havia aparegut la moratòria del Pativel. Evidentment, en 2 o 3 dies no se fa tot el projecte que tenien. Allò portava molts mesos però sí, va ser el primer en obrir els ulls de les possibles conseqüències. Concretat dates quan se fa la suspensió del Pativel, que és el 16 de novembre, mos entra el dia 18. És a dir, per fer 2 dies d'això. I un projecte d'aquest tipus, qualsevol que ho sàpiga, són molts mesos la preparació. D'acord? Doncs moltes gràcies a tots.